Projecte Fet al Parc, a càrrec de Marc Vilaú, director general de Polítiques Ambientals i Medi Natural de la Generalitat de Catalunya. Marc, on ets? Endavant. Benvingut. Bé, molt bon dia, migdia a totes i tots. Suposo que aneu amb gana ja, per tant mirarem de ser àgils, però bé, Fet al Parc ens ajudarà a agafar una mica més de gana. Suposo que ja heu comprat els vostres detectors de fums, els vostres xiulets. No us faré aixecar la mà, m'imagino que la majoria ja els teniu. Jo l'extintor no sé on comprar-lo, però ja ho demanarem. En tot cas, el risc i la gestió del risc, aquesta ponència anterior, que és molt interessant, ens porta a un element interessant, que és que una cosa és la gestió del risc i l'altra és la prevenció del risc, perquè el risc és una qüestió de probabilitats. El risc zero no existeix i, per tant, la gestió d'aquest risc és molt important també en la fase prèvia, és a dir, que el risc tingui el mínim impacte possible. Un exemple molt clar és l'illa de República Dominicana i Haití. És una mateixa illa que hi ha una partició al mig, i per una banda hi ha República Dominicana i per l'altra hi ha Haití. I quan hi ha un tornado, tothom es queixa, tothom diu, ostres, és que a Haití hi ha hagut un impacte brutal i a República Dominicana no. Per què? Doncs perquè hi ha hagut una gestió diferent del territori. I la gestió del territori és clau perquè alguns riscos es minimitzin i perquè alguns riscos baixin la seva probabilitat. És a dir, baixem la probabilitat i baixem l'impacte. I això és una qüestió que es fa en política pública però que no ho fa únicament l'administració, sinó que necessitem el conjunt de la societat, el conjunt del territori. D'això va Fet al Parc. Tenim aquí. I és que tenim un territori que perd biodiversitat, que s'està homogeneïtzant i que perd pagesos. I, per tant, tenim una necessitat social i ambiental. També tenim una necessitat de posar en valor aquests productes que es produeixen en aquests parcs quan aquests afavoreixen la conservació de la biodiversitat. Per tant, Fet al Parc, què vol? Fet al Parc vol principalment posar en valor aquests pagesos perquè puguin viure millor i que aquest element sigui un element que afavoreixi el conjunt de la societat. És un programa, per tant és més que una marca, que ajuda a que això passi. I com funciona? És un programa d'adhesió voluntària. És un programa que qualsevol productor i qualsevol establiment de càmping s'hi pot adherir de forma voluntària i, per tant, amb els compromisos que s'adhereixin, és els que haurà de complir per formar part d'aquest programa i segell. Com dèiem, menys pagesia, menys biodiversitat, tenim menys identitat i menys diferenciació, és a dir, tenim un producte cada cop més global. Anem en un hotel o en un establiment de restauració a la Vall del Llémena o a Helsinki i ens trobem sovint amb productes que són molt similars, si no idèntics, i tenim un territori molt ric, és a dir, molts d'aquests productes, el Mediterrani és un dels grans productors d'aquests productes i amb una realitat molt intensa, molt rica i, a més, molt interessant i de la qual en podem gaudir. I, per últim, tenim un sector del càmping que cada vegada més madura, aposta per aquesta realitat local, per aquesta diferenciació, per aquest concepte de l'autenticitat, de tenir a disposició productes que només els pots gaudir quan estàs en aquests espais. I és que Fet al Parc comença amb la pagesia. Trenca amb el concepte de departaments estancs. És a dir, no és un projecte únicament per a la pagesia, sinó que comença amb la pagesia i comença amb aquesta voluntat de que els productes del territori que cuiden la natura ajudin a que visqui millor el productor. És a dir, que tinguem una experiència única per part del visitant quan visita aquest territori i gaudeix dels fesols de Santa Pau a Santa Pau perquè és el parc natural de la Garrotxa. I ho fa amb els 5 sentits, perquè veu Santa Pau, camina Santa Pau, respira Santa Pau, menja Santa Pau. Per altra, tenim un sector del càmping, com dèiem, on es pot descobrir això, perquè esteu molts cops a dintre o als voltants d'aquests espais naturals, toqueu molt de prop aquests espais naturals
I a més teniu establiments de restauració, botigues, que ajuden a que aquest producte es pugui transferir al visitant. Sou els principals vectors de contacte entre el visitant i aquest territori. I alhora tenim una cosa que és única. És a dir, tots podem tenir un tobogan amb aigua a dintre del nostre càmping. Només nosaltres podem tenir els productes dels aiguamolls de l'Empordà amb el paisatge de l'aiguamolls de l'Empordà a l'Empordà. I això no ho poden fer a la Xina amb recreació, és pràcticament impossible. I per tant, aquesta realitat de biodiversitat, d'identitat cultural i d'aquest vincle entre la natura i la nostra societat és allò que ens diferencia i ens fa autèntics, ens fa únics i que ens permet posar en valor en un espai que no hi ha competència, perquè l'autenticitat no té competència. I per què participar d'aquest programa? Què ens aporta? Doncs, evidentment, si ets productor, el que volem és que aquest programa ajudi a que tu tinguis canals de comercialització, a que t'assessorin, a reduir la complexitat de la gestió burocràtica, administrativa, d'aquesta realitat que tenim social i administrativa de la Generalitat de Catalunya, i volem que puguis tenir una vida més digna estant a dintre d'aquest programa. Com a càmping, tenim la possibilitat d'oferir-vos aquests productes amb diferents formats, amb presentacions, amb tastos, amb campanyes comunes entre tots els càmpings i a nivell global per a la ciutadania. És a dir, posem una plataforma de dinamització, d'empènyer, de capacitar tots aquells establiments que vulguin posar aquest programa en marxa. I, per tant, us animem a participar-hi des d'allà on creieu convenient, perquè la voluntat és ser molt flexibles, és ser molt capaços d'adaptar-nos a la realitat de cada territori perquè aquest producte funcioni, perquè aquest projecte sigui una realitat en cada un dels espais naturals del nostre país. I, evidentment, pels campistes. Els campistes, quan van en aquests espais, han de poder sentir aquesta autenticitat, han de poder viure aquesta autenticitat. I nosaltres els podem informar d'allò que realment genera aquesta autenticitat. A vegades simplement és informar, divulgar degudament aquests valors perquè ells ho puguin viure amb més intensitat. I aquí nosaltres és on creiem que cal impulsar un programa que es va presentar ara fa 15 dies amb l'objectiu que això sigui un programa de tots. És a dir, no és un programa de la Direcció General de Polítiques Ambientals, no és un programa del Departament de Territori, no és un programa únicament del Govern de la Generalitat de Catalunya. És un programa en què volem que tots us hi sentiu partícips, que tots col·laboreu, que tots treballem conjuntament per fer dels nostres espais naturals uns espais especialment singulars. Perquè això no sigui un favor del sector del càmping cap a l'administració, ni un favor de l'administració cap al sector del càmping, sinó que sigui un cercle virtuós que ajuda productors, ajuda als establiments, ajuda als consumidors, als visitants, i ajuda també l'administració a fer aquest canvi de paradigma de la gestió del territori, perquè qui gestiona el territori són els pagesos. Però perquè puguin gestionar no només produint aliments, sinó fent molt més, és a dir, reduint riscos, perquè tenim un territori més resilient, més ric en biodiversitat, ho fem a través d'aquests programes. I, per tant, us animem a sumar-vos-hi. Com? Doncs, primer, els que estigueu a prop d'un espai natural protegit amb òrgan de gestió, és a dir, un parc o un consorci, doncs us podeu dirigir directament al consorci o a la pròpia federació, en la qual us orientaran, i, per tant, adherir-se és simplement a través d'un model d'adhesió. Vosaltres assumiu el compromís, que és molt senzill, simplement que els productes de fet del parc estaran identificats i, per tant, vosaltres us comprometeu a incorporar-los, us podeu incorporar en el vostre punt de venda o us podeu incorporar en l'establiment de restauració. Nosaltres us podem ajudar a que s'incorporin correctament, han d'estar degudament identificats en un espai i ens hem de comprometre a uns mínims criteris de sostenibilitat que ja
crec que tots vosaltres compliu d'escreix. I buscar exactament com subscriure aquest acord connectant productors amb territori. És a dir, hem de trobar el productor que pot ser proper, però si el nostre territori no té arròs i volem arròs, hi ha altres productors, de fet al parc, que us poden subministrar aquest producte. Nosaltres tindrem aquesta base de dades, persones específiques que us ajudaran a entrellaçar aquestes dues realitats i, per tant, el que volem és que vosaltres pugueu disposar al màxim possible d'aquests productes. I aquest no és un projecte únic, és a dir, no és un projecte que va a part de la resta de projectes de la Direcció General. Entronca perfectament amb la Carta Europea de Turisme Sostenible, de la qual sabem que molts de vosaltres en formeu part, i, per tant, ens permet impulsar un model de sinergies entre els diferents sectors. Per tant, si teniu a bé de participar, estarem encantats de poder tenir entre nosaltres, entre els projectes i participants, de fet, al parc, el màxim d'establiments possibles. De fet, la voluntat és treballar molt de la mà i aconseguir èxits molt ràpidament. Si no us podeu aguantar, podeu escriure un correu a economianatura.territori@gencat.cat i adherir-vos ja ara mateix, és a dir, que no hi ha problema. Si no, també tenim un estant a fora, que suposo que l'heu vist en algun moment quan ha caigut, perquè l'hem recuperat i està a disposició. Per tant, qualsevol dubte, l'Israel, la Mireia, l'Anna o jo mateix us podem orientar, us podem ajudar. Penseu que amb això ajudeu a generar país, però també hem d'ajudar a generar un turisme de càmping més resilient, més competitiu i més autèntic, que és allò que ens permet mirar a llarg termini, gaudir d'aquest sector com un sector robust i pensar en el futur. Moltes gràcies.